Amb en Mariano ja havíem fet un parell de bulles culinàries, i en una d'elles ens havia obsequiat amb un llom amb col d'antologia. Ara havíem decidit que tocaven les sopes i, gràcies al seu oferiment de fer-les, ens va revenir la xispa de recuperar una secció que havíem iniciat a la revista Portula. Precisament en el seu darrer número ara la podrem continuar a la secció Feim sopes, confeccionades per amigues i amics afeccionats al món culinari. En aquesta ocasió, ell ens fa sopes mallorquines. Per a Noltrós no n'hi ha d'altre tipus, però en Mariano ve de la península Ibèrica i els ha preses a fer aquí, a Mallorca. D'aquí que, com a cosa normal, les apliqui aquest qualificatiu. Les sopes mallorquines de Mariano resulten unes sopes boníssimes que encara que duguin embotit i un poc de carn, no són de matances. Mariano aclareix que la carn només és per donar-li un poc més de gust i que la sobrassada hi aporta color. I recalca el fet que hi hagi molta col. Mariano Izquierdo, Múrcia, 1953, sindicalista i polític jubilat, comença a cuinar dins la dècada dels 80. S'inicia de forma autodidacta, agafant diverses receptes i fent provatures. S'inicia amb les paelles, però aviat entra dins d'altres preparats. De fet, arriba a fer de tot: sopes, frit, arròs brut, peus de porc, frit mariner, paelles. Li agrada tot tipus de menjar, en general, però si ha de triar algun plat es decanta per la paella, el frit, les sopes i un bon cuinat especifica. En canvi, no li agraden les ostres ni el sushi. Considera que el plat que li queda millor és el frit. Troba que li surt molt bo. Li agrada sortir a menjar fora de casa, però no té cap preferència de menú. Com ja ha dit, tot li agrada. Amb tot, els millors plats que recorda haver menjat són alguna porcelleta a Mallorca, la caldereta de llagosta, a Menorca i un cotxinillo, molt bo, a Segòvia.